Les grafies poden resultar un mal de cap per a molta gent. Tanmateix, però, el millor antídot és llegir subtítols o fer-se seues unes quantes paraules de referència amb la grafia d'interès. Per exemple, un dígraf és la unió de dues grafies, dues lletres, consonant o vocal. Per exemple, el dígraf is correspon en anglès amb la SH. I hi ha paraules internacionals que es poden comprar de manera directa tant en valencià com en anglès. Exemples: Kashmir, Kashmir. Flash, flash. Fish, peix, peix, fish. Encantat. Podem establir trucs d'estar per casa per facilitar-nos la vida. Per exemple, quan en castellà una paraula acaba en ez, en valencià és esa, amb la S sonora perquè està entre vocals, igual que en francès. Així doncs, rapidez passa a rapidesa i validez passa a validesa. En canvi, les paraules que acaben en castellà en az, oz, en valencià solen acabar en c trencada. Per exemple, audaz, audaz, capataz, capataz, capaç, capaç. I quan acaben en oz en castellà, en valencià acaben en os amb c trencada. Per exemple, atroz, atroç. Hi ha ocasions en què la diferència d'una paraula només rau en el canvi d'una grafia, és a dir, d'una lletra, i hi arrossega també el significat. Per exemple, la paraula fals, escrita amb S final, denota no vertader, i fals, acabat amb C trencada, és una corbella, d'alguna manera, és una eina per a tallar l'herba. D'altra banda, també tenim casa, amb una S entre vocals, que és habitacle, i caça amb C trencada, que és del verb caçar, és a dir, de caçar un animal, normalment per menjar-se'l. Una paraula que sol escapar-se molt i que aprofita per a la L geminada és la de ombrella. Ombrella vol dir en castellà sombrilla i té tota la lògica de la formació, perquè de sombra, sombrilla, de ombra, umbrella, i en anglès és umbrella, i etimològicament umbrella coincideix en anglès amb umbrella, tot i que amb un significat diferent. Umbrella en anglès té doble L i per tant en valencià té L geminada. Serà fàcil de recordar si cantem la cançó superconeguda de Under my umbrella, Ella, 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 yeah, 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 yeah. De tant en tant també hi ha coincidències vocàliques. Per exemple, de gingebre, ginger ale. En castellà, però, és jengibre. També hi ha les dobles consonants o geminacions en paraules que també són internacionals i, per tant, fàcils de recordar, com per exemple, connectar, connect, connexió, connection, tennis, tennis, innocència, innocence. És a dir, la doble N també passa amb la doble M, immediatament, immediately. També passa amb la doble G, tot i que en comptadíssimes ocasions. Suggestion, suggeriment. I també passa amb la doble D. Per a aquest cas tenim unes quantes paraules més. Adducció, adduction. Addicció, addiction. Addició, addition. Un altre doble dígraf que coincideix amb l'anglès en paraules llatines internacionals és la doble S. Per exemple, transgressió, transgression. Impressió, impression. Pressió, pressure. Missió, mission. I tots els derivats prefixats. Per exemple, retransmission, retransmissió. La L geminada correspon amb la doble L en paraules llatines internacionals tant en anglès com en francès com en italià. Exemples: collection, col·lecció. Rebellion, rebel·lió. Illustration, il·lustració. I pel que fa a la H, hi ha una gran coincidència amb l'anglès en la paraula harmonia i totes les paraules que se'n deriven, com per exemple harmonia, harmony, filharmònica, philharmonic.
I per acabar, una qüestió fonètica. La J o la G la pronunciem igual en anglès que en valencià. Per exemple, en el nom propi Joan, en anglès és John. John. Joan. Coincidència fonètica.